L'objectiu global de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori és treballar per millorar la connectivitat i la mobilitat de les persones, que siga sostenible, a més de facilitar el trànsit. Així s'ha expressat la consellera d'Obres Públiques, Maria José Salvador, en la seva visita a les obres de la Rodona que la Conselleria està construint en l'accés est a Sant Joan d'Alacant. Salvador ha assegurat que l'actuació que està realitzant la Generalitat en l'accés est de la localitat era necessària i urgent per millorar la seguretat en aquest vial. Per tant, l'assumim la conselleria en la mesura en què hi ha una necessitat imperiosa de fer una redona per qüestions de seguretat vial, per calmar el trànsit i sobretot també garantir la circulació de cotxes, però també en seguretat, però també, com molt bé ha dit l'alcalde, el garantir que les persones puguen creuar. La construcció de la Rodona compta amb un pressupost de prop de 250.000 euros i un termini d'execució de 4 mesos. La consellera ha destacat el suport i la col·laboració de la Generalitat amb els ajuntaments per resoldre importants problemes de seguretat vial que presenten els municipis.